Hola, com esteu? Com heu passat l'entrada d'any? Desitjo que l'hagueu tingut ben bona. I aquesta setmana he sortit al carrer un altre cop, i concretament he vingut aquí al carrer Calvari, com podeu veure. I per què ho he fet això? Molt senzill. Comencem la setmana màgica, la setmana que el dia 5 a la nit, tard de nit, arriben els Reis. I em recorden els meus dies d'infància, de quan anàvem a la plaça de l'Església, esperàvem que arribessin els Reis, els Reixos, llegien el seu pergamí que portaven amb bones notícies, moltes vegades. L'alcalde els donava la clau de totes les cases del poble perquè durant la nit poguessin repartir regals, però a més, el record que tinc més intens és quan venim aquí a la parada del carrer Calvari, ens cridaven pel nom i pujàvem a buscar el regal. Jordi, Josep Maria Castany, Rei Ros, i pujàvem tots animats. Per tant, joves i no tan joves, disfruteu de la màgia dels Reixos. Salut!